La realitat social actual implica que l'educació passi d'un model d'adquisició del coneixement a un model d'aprofundiment i creació de coneixement. Vivim en un context de canvi constant, on les tecnologies ens han de permetre millorar els processos d'aprenentatge. Si bé la tecnologia de la informació i la comunicació ha modificat molts aspectes de l'activitat diària, inclosa la nostra interacció amb l'aprenentatge, l'evolució d'aquests canvis en els processos d'ensenyament i aprenentatge no ha estat proporcional. El programa d'innovació fa 10 anys ja existia. Existia un programa d'innovació en tecnologies de la informació i la comunicació en aquell moment, però amb el temps es van deixar de promoure aquests programes i el 2017 es va veure de forma clara que era necessària un impuls a la transformació digital dels centres i que això ho havien de fer a partir d'un programa d'innovació. El programa Tecnologies Digitals per a l'Aprenentatge consisteix en la promoció de l'equitat i la qualitat del sistema educatiu reflectida en la millora de les capacitats i competències de l'alumnat a través de la seva participació en diferents àmbits. La transformació digital del centre, les tecnologies mòbils, la comunicació digital i la col·laboració amb entitats externes. Els nanos són molt experts en l'ús en l'àmbit de l'oci, però no amb l'ús de les tecnologies en l'àmbit de la feina, del treball, d'un ús efectiu, de responsabilitat i també de seguretat. Que nosaltres entenem la tecnologia com un context educatiu, no pas com un recurs només. I en aquest context hi ha relacions i es contemplen moltíssimes altres coses. En aquest punt de vista, des d'aquest punt de vista, cal donar aquestes directrius perquè l'alumnat sigui destre, sigui hàbil i sigui competent digitalment. El principal objectiu del programa és el de promoure la innovació educativa basada en l'ús efectiu de les tecnologies digitals per contribuir a enriquir i potenciar el conjunt dels aprenentatges curriculars. Per això, serà necessari facilitar el desplegament de les competències digitals, fomentar la inclusió educativa amb els recursos digitals i estimular la transformació metodològica i organitzativa al centre educatiu. També serà de vital importància promoure i impulsar l'avaluació contínua de l'impacte que tenen les tecnologies digitals per a l'aprenentatge. La idea seria impulsar la competència digital de l'alumnat i també del professorat. De l'alumnat perquè en el segle XXI els alumnes han de ser competents en l'àmbit digital i amb el professorat perquè per poder aprendre els alumnes necessitem un professorat preparat per això. Aquest seria el primer objectiu. Per consultar els requisits d'accés al programa us podeu adreçar a la pàgina web xtec.gencat.cat i accedir als programes vigents a l'apartat d'innovació.